Eivissa, des de fa uns anys, ha augmentat la demanda de l'àmbit de la seguretat privada de cans que detecten explosius. La formació dels cans dura uns 6 mesos i els ensinistren per trobar les substàncies a través de jocs. A l'illa només la Guàrdia Civil i una empresa privada disposen d'aquests animals especialitzats en explosius. Avui han fet una demostració de com actuen i també han mostrat com els cans de rescat troben les persones desaparegudes. Los perros que tenemos de explosivos trabajan en ámbito de seguridad privada. De hace unos años es un servicio que se viene solicitando bastante a nivel privado y nosotros pues lo hemos formado un perro y ya tenemos la posibilidad de ofrecerlo. En una pasada de un minuto pueden hacer lo que 10 homes poden fer en 10 minuts. ¿Vale? Són ràpids. En seguida que troben el cono d'olor de la persona que estiga en posició anòmala, aniran cap a ell i lladraran per dir no sé, ja està aquí.